En nom del grup mixt, té la paraula el senyor Albert Rivera. Gràcies, senyor president. Gràcies al conseller per la seva compareixença. I la veritat és que aquestes darreres paraules pronunciades per un portaveu denoten un cert nerviosisme i una pèrdua de compostura que a mi m'agradaria que la reprenguéssim el sentit comú i el seny amb aquesta, que l'hem mantingut fins ara. Per tant, que no hi hagi nervis amb enquestes ni històries, que aquí no estem per parlar enquestes, estem per parlar del que ens ha vingut a parlar el conseller. Almenys des de Ciutadans no ho estem. Miri, conseller, jo li vaig dir ahir al seu secretari general i li hem dit a d'altres persones, sobretot que responguessin que han passat per aquí, l'altre dia el senyor Mora també ahir, que si vostès haguessin estat més humils des del primer moment, no haguéssim estat ni haguéssim necessitat cap comissió d'investigació. És així. Fem un breu repàs en un minut. El 24 de juliol surt el conseller amb la tesi, el conseller Baltasar que vindrà després, amb la tesi del llamp. Rotundament un llamp. Després surt vostè a dir que és impecable. El 18 de gener venen aquí i ens entreguen 3 minuts abans de la compareixença un CD als diputats amb un informe i venen a fer la compareixença a dir més aviat tot allò que ja sabíem i fins i tot coses que no sabíem que estem coneixent aquells dies pel judici que hi ha i pel sumari de Gandesa. Li demanem al president de la Generalitat en el ple que obri una comissió d'investigació o en tot cas que habiliti algun mecanisme per poder trobar la informació que no estem tenint els diputats a través d'aquest informe o aquest CD. No es vol fer. Els grups del govern no volen comissió d'investigació. Per cert, parèntesi, jo celebro avui que el PSC digui que ha estat útil aquesta comissió perquè ha canviat de parer i m'alegro molt que part del govern reconeixi i sumi a les tesis que calia una comissió d'investigació. Per tant, de veritat que felicito el PSC per la seva posició. Recordem, comissió d'investigació, demanem, i especialment el nostre grup demana als ciutadans que sí o sí han de venir les briefs, i ho vam dir el propi dia que demanen les compareixences. Se'ns diu des del govern, des dels grups que donen suport al govern, que de cap manera poden venir les briefs perquè això podria suposar un conflicte entre cossos de bombers i entre administracions. Amb més raó encara demanem que vinguin perquè volem saber l'opinió d'aquells que també van estar pagant l'incendi. Si no arriba a ser per la gestió del president i els grups de l'oposició, les briefs no haguessin vingut a compareixer. Per tant, un altre punt on vostès s'enreden vostès mateixos en intentar que no es coneixi la veritat. Avui, 12 de març, podem parlar que coneixem moltes més coses de com es va gestionar aquell incendi i com es gestionen els incendis a Catalunya, no només aquell. I vaig precisament per aquí. Jo no vull tornar a lo impecable perquè vostè ja ha dit que no va ser impecable i per tant no entraré aquí. Però miri, hem escoltat a persones que treballen a la sala parlar d'un cúmul de despropòsits. Hem parlat, i s'ha reconegut aquí, que no va haver-hi un relleu entre el senyor Gatell i el Delta Zero. Hem escoltat aquí que el Delta Zero va trigar 3 hores després de la tragèdia, fins a 3 hores el cap de guàrdia, el màxim responsable, en paraules del senyor Lanau, el màxim responsable, no va saber que 5 dels seus homes havien perdut la vida, o 4 dels seus homes i 2 ferits. 3 hores, fins a les 19:40. Però no només això, el CECAT no se n'assabenta fins a 2 hores. No es constitueix un comitè de crisi, com vam sentir ahir, que no va contestar el senyor Boada, evidentment, no es constitueix al migdia amb l'alerta, no es constitueix un comitè de crisi per abordar la crisi de l'incendi d'Horta. Les briefs ens venen a dir que des de les 10:30 sabien el potencial i la dificultat d'aquell incendi, que per tant tenien previst poder sortir d'aquell incendi. I a més la descoordinació amb els GRAF i amb els bombers. El pla d'Infocat no es compleix perquè, segons el senyor Mora ahir mateix deia, són suggerències, no és un reglament a complir ni una norma, sinó són, com va dir, orienta la gestió del govern. Doncs no orienta, és un reglament, és una norma i es compleix, no s'orienta. Un incendi amb les GRAF on marxa un guaita, marxen els mitjans aeris i ningú dona la instrucció de sortir d'aquell incendi. Com diuen les normes de seguretat dels propis bombers, quan falten una de les 5 condicions, una d'elles és el guaita i una altra d'elles és el mitjà aeri, que són dues de les 5, han de marxar i han de prendre mesures perquè estan en risc. Ningú, entre altres coses perquè no hi ha coordinació, no dona l'ordre de sortir d'aquell incendi com si surten les briefs que depenen d'una altra administració. Principi de jerarquia, no es compleix. No es compleix perquè ho hem vist. El cap de guàrdia no sap que és el màxim dirigent d'aquella operació. El senyor Batell marxa sense aquest relleu. No hi ha ningú al capdavant del centre de començament avançat durant hores amb un incendi. Es parla aquí, un altre bomber parla de cadena d'errors. Un voluntari ens ve a dir aquí que mai havia vist en tants anys una descoordinació com en aquell incendi. Això està al registre. Per tant, senyor Saura, tot això que li dic no és un accident.
Tot això que li dic són disfuncions de funcionament i d'estructura d'un cos i sobretot d'un departament. I això tenim dues opcions, o mirar cap a un altre costat i culpar tothom i culpar el foc a la neu o a la pluja cada vegada que passa alguna cosa a Catalunya, o corregim allò que fem malament. Miri, sap quin és el pitjor error que ha comès vostè, senyor Saura? No reconèixer els seus errors. El pitjor error que ha comès és no reconèixer els seus propis errors. Perquè si hagués reconegut els propis errors que havien fet, no estaríem aquí assentats i no s'haguessin enredat ni s'haguessin agafat a la cadira. Ahir ho va dir el senyor Mora, és que aquí ens fan posar a la defensiva. No es posin a la defensiva. El problema és que si s'hi posen a la defensiva, s'enreden vostès mateixos en el seu propi error. Per tant, el pitjor error que han comès vostès des del departament és no reconèixer els errors. Nosaltres el que volíem, i així ho farem a les propostes de resolució, és que d'aquí surtin conclusions que millorin perquè mai més torni a passar la desgràcia que ha passat a Horta de Sant Joan. I amb això crec que ens hi podem trobar i ens hi trobarem amb algunes qüestions amb els altres grups i grups que donen suport al govern i a l'oposició. I així ho espera Ciutadans i tant de bo que sigui així, de veritat, li dic, conseller. Vostè parla d'un pacte de seguretat, va parlar també el senyor Rovira l'altre dia. Miri, la sensació que tenim des de l'oposició i des de Ciutadans és que vostès ofereixen pactes quan gestionen les coses ja malament i les desfetes ja s'han produït. Ara tenim un pacte avui mateix sobre la crisi, 2 anys després que es declari la crisi. Molt bé, acceptem, anem, col·laborem. Avui mateix parlem d'un pacte per la seguretat quan ha passat una tragèdia. Escolti'm, fem els pactes quan toca. I això que ha dit un altre portaveu no és cert. Als grups de l'oposició mai se li ha demanat, ni vostè ens ha reunit, per parlar a cap pacte de seguretat ni assentar-nos a cap pacte. Perquè hi haguéssim anat, senyor Saura. Per tant, necessitem un model de seguretat per Catalunya, estem tots d'acord, parlem-ne. Vostès no han sabut posar-lo en marxa i se'ls acaba la legislatura i el govern. Parlem de propers governs que han de fer amb un pacte que no només sigui de govern, sinó en aquest cas del Parlament. Però la veritat, senyor Saura, vostès busquen culpables també. Vostès també portaven les conclusions fetes abans de començar la comissió. Les conclusions que el senyor Bosch ens ha anat radiant a les seves intervencions. Els culpables són l'oposició, els culpables són els sindicats, els culpables són les víctimes que no es creuen les explicacions. Sempre el culpable és el foc, el culpable és l'excepció. Doncs miri, clar que el foc va ser excepcional, igual que les nevades han estat excepcionals, igual que molts elements són excepcionals. Però preveure i funcionar millor és la fórmula d'evitar precisament que les excepcions comportin pèrdua de vides humanes, comportin situacions com les que estem patint a Catalunya. Per tant, nosaltres des de Ciutadans, senyor Saura, el que volem és que en comptes de culpar els elements, intentem buscar solucions. Però de veritat, el gran error que han comès vostè, insisteixo, no és com van gestionar concretament o no l'incendi d'Horta ja, sinó precisament la forma de gestionar que tenen, de protegir-se dels errors. Insisteixo, no ha estat només aquí, ha estat amb el vent, ha estat amb la neu, ha estat amb el foc, amb tot, sempre, buscar culpables fora. I vostès recordin que governen, i quan un governa ha d'assumir la seva responsabilitat. I si s'equivoca, de veritat, no serà el nostre grup que si reconeix un error qui li digui o li tira encara que aquest error. Al revés, és millor reconèixer-ho i passar a l'acció per corregir-ho. Però primer cal reconèixer l'error. Per tant, nosaltres creiem sincerament que aquesta és la reacció. S'han parlat de dimissions. Miri, nosaltres ahir també li dèiem, no valen la pena. No valen la pena. El millor que pot passar és que d'ara endavant a Catalunya, a partir del 2010, a partir d'aquesta comissió, que crec que passarà la història, no precisament per els nostres debats i les nostres picabaralles, no, passarà perquè prendrem mesura, cura i sobretot consciència de que hi ha uns elements que són bàsics, governi qui governi. I crec que això és el que podem treure en positiu d'aquesta comissió. Governi qui governi, han d'haver uns elements de seguretat perquè els bombers juguin o tinguin menys risc quan van a apagar un foc, perquè els Mossos d'Esquadra treballin millor a la seva feina, perquè Protecció Civil estigui més coordinada. Aquesta és la gran conclusió d'aquí. I jo, sincerament, avui, 12 de març, podem dir que aquesta comissió ha servit i de molt. I el futur ho dirà, que haurà servit de molt. Estic convençut. Que ha estat dolorós el pas dels bombers? I tant que ha estat dolorós. Per tothom. Per les víctimes, pels bombers, fins i tot pels diputats. Però això no treu que haguem fet una feina. I jo aquí vull reconèixer també la tasca que s'ha fet, sobretot a les persones que han passat per aquí. No totes les persones que han passat per aquí han dit el mateix, han dit moltes coses. Li reconeix vostè legitimitat al que diuen els sindicats? Que diuen que ni va ser inevitable en aquest cas i que fins i tot alguns parlen de maquillar l'informe? Home, doncs, quin reconeixement? Jo li pregunto, senyor Saura, vostè reconeix el que diuen els bombers? Perquè ells també són els sindicats, perquè ells també són bombers. No són els de l'oposició, són bombers. Per tant, a mi m'agradaria també parlar de respecte. Respecti vostè també a les persones que no estan d'acord amb la tesi del departament.
Respecti vostè també els familiars que diuen o que han volgut dir que no estan d'acord amb el que vostè expliquen. Respectin vostès també a les briefs que van venir a dir una versió diferent de la que deia, en aquest cas, el departament. Respecte és el mateix que hem demanat nosaltres i nosaltres li tenim. Per tant, jo crec que seria bo que vostès també reconeixin el paper que han jugat aquestes persones que han passat per aquí i no intenti posar a tothom el mateix sac. I vaig acabant, senyor president. A mi m'agradaria que m'expliqués quin paper va jugar vostè quan estava en el moment d'alerta i quan passa el moment d'emergència dintre d'aquest suposat, dic suposat perquè ahir no ens ho va confirmar el secretari general, d'aquest comitè de crisi que segons l'Infocat s'havia de constituir, no era voluntari, s'havia de constituir. Per tant, quin paper va jugar vostè, quin paper va jugar el secretari general, qui hi havia en aquest comitè, quines decisions van prendre, perquè no sabem res absolutament d'aquells moments i qui hi havia i com es feien les coses. I finalment, també una altra qüestió. Vostè creu, senyor Saura, que aquestes propostes que fa ara no haguessin estat millor, o si vostè les tenia previstes, per què no es van fer abans? Perquè clar, sempre estem, ja sé que ha passat tots els governs, no li dic que sigui només amb vostès, però la sensació una mica és que sempre es posen mesures sobre la taula quan hi ha tragèdies. Però aquestes propostes que vostè fa, per què no es van posar abans? Quins impediments hi havia per aquests GPS dels que vostè parla? Expliqui'ns-ho, perquè aquesta pregunta crec que molta gent se la farà. Per què després de la desgràcia prenem mesures? Per què no s'havien pres abans? És una fórmula també de reconèixer que les coses es poden millorar. Jo vull saber la seva opinió de si es podien fer abans. Jo crec que sí, del que ha parlat vostè, no crec que siguin elements tècnics que no estiguessin disponibles fins a dia d'avui. Jo crec que hem parlat de qüestions, des del meu desconeixement tècnic, que crec que el 2010 ja estan actives. Per tant, jo m'agradaria conèixer la seva opinió. Acabo, senyor president, simplement reiterar la posició de Ciutadans, que ha estat constructiva, ha estat contundent quan tocava, ha estat respectuós amb tothom que ha passat per aquí, fins i tot qui ha criticat el paper de la comissió, i hem dit que era molt respectable i molt entenible, però sobretot acabant dient que nosaltres el que volem és que governi qui governi a Catalunya, la seguretat dels bombers, dels Mossos, dels ciutadans de Catalunya estigui garantida. I crec sincerament que hem fet una bona feina i hem col·laborat des d'aquesta comissió per això. Gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Rivera.